Aquest és un dels punts habituals de votació en les convocatòries electorals d'Altafulla, la llar d'infants Hort de Pau, un espai on l'1 d'octubre podrien anar a votar els altafullencs si el govern convoca el referèndum sobre la independència a Catalunya. L'Ajuntament, però, s'hi oposa. En l'últim ple municipal, el grup de l'esquerra independentista, l'oposició, l'Eina, va demanar que l'equip de govern d'En Comú Podem i el PDeCAT es pronunciés sobre la cessió o no dels locals municipals. En aquell moment, l'alcalde Félix Alonso no va acceptar debatre la moció al respecte i va dir que esperaria les indicacions de la Generalitat. Ara precisa que no incomplirà la llei i que, per tant, prefereix que sigui el mateix govern qui organitzi el referèndum en locals propis. I, a més, jo crec que és un tema que no hem de discutir en els municipis, sinó és el full de ruta de Junts pel Sí i la CUP, que tenen, lògicament, i tenen tot el dret, i, a més, en alguns casos comparteixo la seva preocupació, però que no han de ser la responsabilitat dels ajuntaments, sinó el que marca la norma, el que marca el pas, és el govern de la Generalitat. I, per tant, és el govern de la Generalitat el que ha de donar les facilitats perquè aquella gent que en el seu dia, si es convoca el referèndum, perquè avui per avui no el tenim convocat, si es convoca i es pot fer... Tot i això, Félix Alonso, que no té previst votar l'1 d'octubre i que ha previst nomenar el regidor del PDeCAT, Pere Gomès, com a coordinador de la votació a Altafulla, perquè així li va demanar el delegat del govern al Camp de Tarragona. Des de l'esquerra independentista d'Altafulla consideren poc democràtica l'actitud de l'alcalde. A nosaltres com a independentistes, però sobretot com a demòcrates, ens hauria agradat que el nostre ajuntament, que el nostre poble, hagués cedit als espais habituals on sempre els altafollencs i els altafollenques es voten. No entenem que un partit que, com l'alcalde, que diu ser d'esquerres, que diu ser a favor de la participació, un demòcrata, doncs no col·labori amb la Generalitat i cedeixi aquells espais on els altafollencs i els altafollenques estem habituats a votar en totes les cites electorals. Molinera creu que no cedint espais municipals, l'Ajuntament d'Altafulla intenta evitar que els ciutadans puguin exercir el seu dret a decidir i a votar.